Avui, des del pic de l'Estanyó, a 2.916 metres, aquest pic està situat al mig del Principat d'Andorra i de les poques muntanyes que no és fronterera amb França ni amb Espanya. Aquí davant tenim el pic de Serrera, també de 2.900 i pico de metres, anem girant. Aquí hi ha el pic de Meracorba, el pic de Coma Pedrosa, també a vora els 3.000 metres. Allà al fons es pot veure el massís de la Pica d'Estats, el pic de Tristaina, el Casamanya, el pic de la Font Blanca. Allà baix al fons veiem la vall de Madriu, de Sorteny, que és de d'on vinc. Allà al fons tenim la Pica d'Estats. Girant. Una panoràmica de 360 graus. Aquí tenim una fusta, una fita que marca el punt culminant d'aquest pic. Anem girant. Ara aviat veurem les pistes d'esquí de Soldeu, el Tarter, aquí davant mateix. Allà el pic negre d'en Valira. Una panoràmica de 360 graus, sense cap obstacle. Avui, 6 d'agost de 2010, he pujat sol. Fa un dia magnífic.